Té la paraula la senyora Font. Gràcies, senyor president, i bon dia a tothom. Benvingut en aquesta cambra, senyor conseller. Li desitjam sort i encerts. Avui ens interessam pel seguiment que fa el govern sobre el compliment de les condicions de l'OSP en les rutes aèries entre les illes, Menorca i Mallorca, perquè precisament aquest mes de febrer, a gener i febrer, hem detectat que no s'està donant aquest compliment. Gràcies. Gràcies, senyora Font. Té la paraula el conseller de Mobilitat i Habitatge. Sí? Moltes gràcies, senyor president. Gràcies, senyora diputada. Una salutació a tots els membres de la càmera, també amb aquesta meva primera intervenció en aquest període. Dir-li, senyora diputada, que hem mantingut des de la Conselleria distintes reunions periòdiques en la Direcció General d'Aviació Civil a través d'aquesta comissió mixta de rutes, de seguiment de les rutes de la OSP a les Illes Balears. Les hem tingut, ja les tenim periòdicament, les hem tingut durant l'any 2018, l'any 2019 i per suposat l'any 2020, que s'ha detectat aquest problema de les restriccions. I per tant, tothom supos que entendrà que si les pròpies administracions, el propi govern, però també el govern central, etcètera, restringim les sortides, li dèiem a la gent que no surti de casa seva, és ben lògic que, tot i l'obligació de servei públic, que la companyia va demanar en el seu moment una suspensió temporal, llavors va tornar a refer, però també des de la Direcció General de Transport Marítim i Aeri es fa un seguiment diari. Els nostres tècnics descarreguen les dades de freqüència i horaris de les rutes i fèiem un seguiment de tot aquest tema. L'any passat li deia que Air Nostrum va deixar l'obligació de servei públic entre illes i va fer una contractació directa amb Air Europa perquè no quedés descobert. Es ve que el dia 24 de maig es va tornar a incorporar Air Nostrum. Per tant, es fa aquest seguiment, seguim tenint control sobre això, les freqüències igual no es compleixen exactament en la freqüència que està detallada, però tampoc han quedat en ningú moment desateses les illes d'una forma completa i radical, i per això està la Conselleria per vigilar-ho. Moltes gràcies. Gràcies, senyor conseller. Té la paraula la senyora Font. Gràcies, senyor conseller. No crec que puguem respondre d'aquesta manera, bàsicament perquè certament estem en un període de pandèmia, certament tenim tot un seguit de restriccions, però també hi ha una normativa que diu que aquesta OSP ha d'operar 4 vols a hivern i 5 a estiu. La realitat és que aquesta setmana, avui per exemple, tenim 3 i 3 d'anada i de tornada, sense que voli a Europa. Dijous, per exemple, tenim 2 vols de tornada i divendres tenim 2 vols d'anada. La realitat, però, senyor conseller, és que la gent continua movent-se, perquè hi ha gent que ha de fer tractaments mèdics, perquè hi ha gent que ha d'anar a estudiar, perquè hi ha gent, com els presents aquí, que ens hem de desplaçar per venir a aquest Parlament i que ens trobam en moltíssimes ocasions amb moltíssimes dificultats. Demanar una persona, potser per fer-se una prova mèdica, que hagi de partir a les 7 del matí per tornar a les 9 del vespre, no crec que sigui donar una resposta a un servei que ja ho diu clarament, d'obligació de servei públic. Som illes, som territori fragmentat i tots els grans recursos, les grans institucions, les tenim a Mallorca, amb la qual cosa ens veiem obligats a desplaçar-nos-hi, vulguem o no vulguem. I li dic, senyor conseller, puc entendre la situació de pandèmia, puc entendre la situació de restricció de mobilitat, però crec precisament que la mobilitat no s'ha de restringir en aquests vols en els quals en moltíssimes ocasions és que no tenim altre remei que desplaçar-nos-hi. I li torno a insistir, 4 vols a hivern, 5 a estiu i estem amb una mitjana de 3 vols, amb horaris a més que dificulten moltíssim les combinacions, perquè potser sí que qualque dia te trobes 4 vols, però és que potser te trobes 2 vols que estan programats amb 10 minuts de diferència. Això tampoc és donar resposta a un servei que és més que necessari. I sé que som molt cansada, però és que torno a insistir, estem obligats a desplaçar-nos a Mallorca en moltíssimes ocasions. Senyor conseller, jo crec que hem de seguir ser més exigents en les nostres reivindicacions i en fer complir el que està escrit per llei, simplement. Gràcies. Gràcies, senyora Font. Té la paraula el conseller de Mobilitat i Habitatge. Gràcies, senyor president. Sí, jo ho entenc, però també hem de comprendre la situació. La situació del sector de transport segueix sent molt complicada en general,
crec que a ningú se li escapa això. Jo entenc les reivindicacions, entenc que voldríem tenir tots els serveis, però també s'ha d'entendre l'altra porta. El tràfic interilles, que es veien registrant un bon any a l'any 2019, amb un increment important damunt el 2018, ha tingut una crisi de demanda impressionant també, i per tant això també s'ha de tenir en compte. Així tot, ha tingut una reducció del 97%, per exemple, en el mes d'abril. En els mesos d'estiu es va anar recuperant una mica, però va tenir caigudes en relació a l'any anterior quasi de la meitat. Moltes gràcies, senyor conseller. El seu temps s'ha finalitzat. Segona pregunta, 1630, ajornada a la sessió anterior, relativa a la protesta contra